A Microbert, edita i presenta Paco Tafalla. Benvinguts a una nova edició del nostre programa des d'Antena Caro a Microbert. Ja sabeu que cada setmana en aquest espai parlem amb diferents persones que són responsables d'administracions, entitats i associacions del territori per conèixer de primera mà de quina manera es treballa per les Terres de l'Ebre. Avui anem a parlar de temes culturals, anem a parlar d'una altra associació que hi ha al nostre territori que des de l'any 2005 està en plena activitat. Anem a parlar d'Amigues i Amics de la UNESCO de Tortosa perquè el proper dissabte, dia 24 de maig, a les 11 del matí, al Saló del Polvorí del Parador Nacional Castell de la Suda, es farà l'acte de lliurament del 7è Premi Federico Mayor Zaragoza. Parlarem d'aquest premi, d'aquesta nova edició, la 7ena, però també parlarem d'aquesta entitat d'Amigues i Amics de la UNESCO a Tortosa. I per a conèixer què és el que fa aquesta associació al nostre territori, tenim aquí a la seva presidenta, a la senyora Montse Esteve. Hola, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. Com diem, aquesta entitat del territori, des de l'any 2005, quan vostè va agarrar la presidència d'Amigues i Amics de la UNESCO Tortosa, que reprèn, podem dir, la seva activitat. I una d'aquestes activitats importants i destacades és aquest premi Federico Mayor Zaragoza, que, com diem, es lliuraran els premis el proper dissabte 24 de maig. Però ens agradaria conèixer, abans de parlar d'aquest premi, una mica la història d'Amigues i Amics de la UNESCO a Tortosa, de com arriba al nostre territori, de què és aquesta associació, quina és la seva filosofia. Com van aixer Amigues i Amics de la UNESCO a Tortosa? Mira, Amigues i Amics de la UNESCO a Tortosa realment té més anys, perquè se va crear per persones que coneixien a Federico Mayor Zaragoza i el seu voltant, en un moment en què s'estaven creant associacions UNESCO a Catalunya. El que passa que per diferents circumstàncies va estar aturada durant uns anys. El 2005 vam entrar una junta nova i la vam començar a dinamitzar, plantejar nous projectes, entrar dintre de la Federació d'Associacions UNESCO de Catalunya, i aquí és allà on estem ara. Vull dir que des del 2005 que pràcticament no hem parat, amb gent diferent, han entrat gent diferent. Segons els perfils de la gent que hi ha en aquell moment, es dedica més a unes activitats o a unes altres, sempre dins del marc d'activitats UNESCO. Quines són les activitats que fa UNESCO a Tortosa? Mira, nosaltres les prioritàries són la celebració de les diades UNESCO i després totes aquelles que tenen aquests objectius, no? Que són el compromís amb la ciutadania, el compromís en la cultura de pau, el compromís amb transformar la societat, en les relacions intergeneracionals, en el diàleg interreligiós, en les relacions interculturals. Sobre tots aquests motius és en el que hem anat basant les nostres activitats. I en la societat que està vivint avui en dia aquest temps, podem dir, convulsos, és difícil portar a terme a aquests objectius, sobretot això de la cultura de la pau? A veure, estan convulsos en cert nivell, però a nivell de ciutadania jo penso que estan més sensibles i més actius que mai. La prova és que quan hem plantejat el premi, que aquest any Federico Mayor Zaragoza ens va plantejar que el tituléssim Ciutadans i Ciutadanes Lliures i Responsables, pensàvem, a veure qui s'apuntarà en aquest tema, no? Com se treballarà? I la sorpresa ha sigut molt gratificant. Hem tingut 42 experiències de tot Espanya, d'aquí de les Terres de l'Ebre també, i són experiències molt enriquidores i veus realment com la gent està apostant pel compromís de transformar la societat, d'implicar-se en el funcionament. Vull dir que és un moment molt enriquidor també. Com diem, Amigues i Amics de la UNESCO a Tortosa porta diferents activitats al llarg de l'any i una d'aquestes activitats destacades són aquests premis Federico Mayor Zaragoza. Aquesta és la 7ª edició. De quina manera naix aquest premi aquí a Tortosa? Aquest premi neix en un moment en què volíem també potenciar la figura de Federico Mayor Zaragoza. Ell ha sigut una persona molt vinculada a les seves arrels, molt vinculada a la ciutat, ha deixat la seva empremta en coses molt importants que s'han fet aquí a Tortosa i al territori, i volíem donar-li un reconeixement. I vam pensar en organitzar aquest premi, que en aquell moment, quan va néixer, era un moment en què hi havia molta arribada d'immigració, hi havia molta diversitat cultural, i va néixer com un reconeixement a la diversitat cultural, que és una de les frases que ell sempre diu, no? Que l'ésser humà és únic i irrepetible, capaç de crear, i que tothom té un dret a una vida digna. Vull dir que ell és una persona que en això és un gran defensor dels drets humans de totes les persones. I li vam plantejar la idea, li va encantar, i des del primer moment ens va donar recolzament. Després ha anat variant. L'any passat el tema ja va anar obrint-se a altres opcions de poder-s'hi presentar, i aquest any ell va escollir aquest tema, que és un tema 100% UNESCO, no? De ciutadans i ciutadanes lliures i responsables, que ja ho posa en la Constitució de la UNESCO. I portem ja 7 edicions.
Com el bé comentava, podem dir que Federico Mayor Zaragoza té un carinyo especial per les Terres de l'Ebre? Moltíssim, vull dir, no només un carinyo, sinó que hi té una preferència absoluta, vull dir que ell està sempre obert a donar recolzament a qualsevol activitat que es proposi des del territori i des de Tortosa, i ho ha demostrat contínuament, no? Ara, doncs, en tot el tema de la reserva de la biosfera, jo crec que la seva influència va ser molt important. I tindre aquest recolzament d'una persona com és la de Federico Mayor Zaragoza, creu que està prou reconeguda aquí al territori? Pues no sé si està prou reconeguda, perquè ell és molt generós amb el territori i està sempre disposat a venir. A vegades ens diu, utilitzeu-me, no? Utilitzeu-me, demaneu-me, mentre jo pugui, utilitzeu-me per el que jo us pugui ajudar, perquè pensem que és una persona de rellevància mundial. Vull dir, ell va encara actualment a qualsevol país del món i se li obren les portes i té un tractament, pues, no sé si d'estadista, però un tractament molt important, no? No fa molt li van fer un homenatge a París quan va complir 80 anys i van anar estadistes de tot el món. Vull dir que és una personalitat que té molta rellevància, sense cap dubte la de més rellevància que hem tingut aquí a Catalunya, no? I des del territori ja se l'està aprofitant tal, com ell diu? Ell se deixa aprofitar, vull dir que jo penso que quan se li demana una cosa sempre està disposat. Parlem ara una miqueta d'aquests premis, com diem, aquesta serà la 7a edició. Què ens han deixat enrere aquests premis Federico Mayor Zaragoza? Mira, si fem una miqueta de balanç, en 6 edicions anteriors s'han donat 51 premis. D'aquestos 51, 29 escoles institut i 22 entitats, i de les quals 18 d'aquestes premiats són de les Terres de l'Ebre. En total han sigut econòmicament, perquè això també té un valor, encara que molta gent, doncs, ve per tenir l'honor de poder participar en un premi així i tenir el diploma o el trofeu que se li dona penjat, no? Però també el reconeixement econòmic també és important. En aquestes 6 edicions s'han donat 26.000 euros. Vull dir que este seria el balanç, però a part és de que s'han potenciat les experiències, s'han donat a conèixer, s'han fet visibles experiències que potser no sortien del seu àmbit, perquè a partir d'aquí, pues, s'han fomentat intercanvis, des de Barcelona, pues, s'han fet com un congrés internacional en què ens han cridat perquè portéssim experiències, vull dir que s'han donat a conèixer i s'han relacionat, i molta gent que ara truca per dir, pues, que encara que no siguem premiats, però volem conèixer què és el que s'està fent i quines persones hi ha i volem conèixer les cares d'aquestes persones, no? I que molta gent vindrà també per estar dintre de tota aquesta moguda. Perquè la gent que participa en aquests premis, què li suposa per a la gent que hi participa? Per a la gent que hi participa, primer ja és atendre's a les bases, no? Vull dir, presentar el projecte, presentar la documentació, i tot això vol dir una reflexió, perquè posar-se a escriure, posar-se a redactar el que nosaltres els demanem, doncs ja vol dir que, bueno, que s'han de plantejar coses, no? I després, una vegada venen aquí a l'acte, pues tenen aquest reconeixement, vull dir, tenen el reconeixement dels que guanyen, de guanyadors, i els altres, els que no tenen la sort de guanyar, perquè a vegades és molt difícil, vull dir, a vegades no, el jurat ho té molt complicat, perquè exactament no saps quin pot ser millor els resultats. És molt difícil de valorar, vull dir que se valoren totes, el que passa que n'hi ha d'haver unes que guanyen, però molta gent que ve de fora te diu, és que jo, si només per estar aquí i poder-me endur un diploma i a més una fotografia amb Federico Mayor Zaragoza, pues això ja és un honor, no? Dia que gairebé són 26.000 euros els que s'han repartit en aquests 6 anys de premi. Parlar, suposa que de la part econòmica també avui per avui és una mica complicat, no? Quin tipus de recolzament econòmic té l'associació? Pues actualment molt poc. Actualment, bueno, hi ha hagut una època en què érem rics i que hi havia subvencions i que ens hi podíem acollir, i ara en aquest moment poc. Vull dir, va haver un moment en què el premi perillava perquè no teníem recursos materials, i Federico va dir que bueno, que se'n feia càrrec ell, i des de fa 3 anys és ell qui paga la totalitat de la dotació del premi. Llavors tenim l'ajuda de la Fundació Cinca Piqué i l'ajuda de la Fundació Pepita Duran i Martí, que ens ajuden en l'organització. També la Universitat Rovira i Virgili. També al llarg d'aquestes edicions, el lloc de l'entrega dels premis ha anat variant. Aquest any se fa l'entrega al Parador Nacional del Castell de la Suda, al seu polvorí. Suposo que l'emmarc també ajuda, no? L'entorn en què... Sí, és un lloc molt bonic, és un lloc privilegiat, i que penso que la gent els encantarà. I bueno, fem el Saló del Polvorí, potser tindrem problemes de capacitat, perquè està responent molta gent que vol venir i no té la capacitat limitada, però bueno, esperem que tot vagi molt bé.
l'entorn és fantàstic. Perquè l'abast d'aquests premis és Terres de l'Ebre, fora de les Terres de l'Ebre, i participa molta gent de fora del territori? Sí, l'abast és, en principi l'abast era Catalunya, ho fèiem les bases en català i les distribuïem, la difusió que fèiem era Catalunya. El que passa que com internet és fantàstic, no?, que se va multiplicant, ens van començar a enviar correus des de diferents llocs d'Espanya a veure si podíem participar. Inclús gent que es traduïen ells les bases i ens deien, estan ben traduïdes, podem participar? Pues bueno, pues cap problema. Aquest any les hem fet també en castellà per penjar-les a la pàgina web i hi ha també pues, gent que ve de fora. Pues, hi ha gent d'aquí de les Terres de l'Ebre, però n'hi ha venen també gent de Getafe, de León, de Castelló, d'Elche, d'Almeria i de la resta de Catalunya també, de Barcelona, de Roses, de Girona, de Sabadell, de Manresa, vull dir, diferents llocs. Molta feina per al jurat, no? Difícil la feina, sí, sí. Difícil la feina de valorar, sí, sí. I el jurat qui el forma? El jurat el presideix el Miquel Àngel Esomba, que és un doctor de la Universitat Autònoma de Barcelona, que va ser l'últim president del Centre UNESCO de Catalunya, i després el formem pues, 14 persones de diferents àmbits d'aquí de Tortosa. D'ensenyament, també del món de la comunicació, del món social, de persones que estan en entitats, diferents persones. Aquest any el 7è Premi Federico Mayor Zaragoza tenia com a lema Ciutadans i Ciutadanes Lliures i Responsables, un concurs de bones pràctiques i accions per a construir un bon millor. Han hagut molt bones idees, molt bones pràctiques i accions i consells per a construir aquest nom. Sí, la veritat és que te sorprens quan llegeixes els projectes i veus el que està fent la gent. Vull dir que, a part de molta imaginació, tenen molt de compromís. Se treballa cada vegada més en xarxa, penso. Vull dir que també és una de les coses que es valora, no? De que no sigui una iniciativa personal, sinó que sigui una iniciativa col·lectiva i que impliquis a l'entorn en el projecte. I n'hi ha molts molt interessants. I en aquest acte de lliurament dels premis, que es farà, recordem, dissabte 24 de maig a les 11 del matí al Polvorí del Parador Nacional Castell de la Suda, i participaran doncs, els premiats, la gent que vindrà. Està obert a tothom aquest acte? Sí, està obert, però demanem que ens confirmin l'assistència, perquè no voldríem que la gent se quedés al carrer, no? Vull dir que estem jugant amb el número d'assistents. Pues, ens estan ara ja confirmant assistència de diferents ciutats i hi ha gent que vol venir en autocars, pues, d'Almeria hi van trucar que volien venir pues, en un autocar, en xiquets, de Barcelona també, de Roses. Bueno, pues clar, la cabuda és limitada, ho sentim molt, perquè ens hauria agradat que fos un espai més gran, per això que les persones que vulguin venir, millor que ho confirmin, i així ens assegurarem que hi pugui estar tothom còmodament. Suposo que organitzar un acte com aquests premis ha de ser doncs, molt laboriós, molta feina, molt de personal. Com està de personal, amics i amigues de la UNESCO a Tortosa? Pues, organitzar aquests premis és una feina que comencem ja el mes d'octubre i ja t'he dit que quan érem rics, perquè podíem dir-ho així, no? Quan érem rics pues, podíem tenir hasta una persona o dos contractades. Ara en aquest moment no tenim a ningú, fem tot des del voluntariat i bueno, pues, tenim la sort de que, com és ara jo que estic jubilada, pues, m'hi puc dedicar amb més intensitat i amb més temps, i tenim altres persones que també tenen més disponibilitat de temps, altres que estan treballant i tenen menys, i som un equip d'unes 10 persones i entre totes anem fent. Però des del voluntariat totes. Sí. I la gent a l'hora de buscar voluntaris, què tal? Hi ha gent que està interessada en formar part de l'associació, és difícil trobar voluntaris? A veure, sempre tens altibaixos en les entitats, no? Hi ha moments de molta eufòria, hi ha moments en què la gent, pues, el que sigui, pues, les circumstàncies familiars o personals, o els interessos pues, canvien i no estan tan actius, però en aquest moment l'equip és molt, molt sòlid i molta dedicació. Estic molt content aquest any en l'equip que tenim. Si hi ha alguna persona que està interessada en formar part de l'associació, què hauria de fer? I tant, doncs dins-ho, mira, nosaltres estem a la UNED, tenim la seu provisional a la UNED, ens trobem tots els dimarts a la tarda allà, pot anar a la UNED i deixar-nos el telèfon, o si no, doncs per correu electrònic, o entrant a la pàgina web nostra, unescotortosa.cat, o vull dir, que si ens coneix algun de nosaltres, doncs que es comuniqui amb nosaltres, però per supost que estan les portes obertes i serà molt ben rebut. Qualsevol persona que tingui inquietuds UNESCO pot estar amb nosaltres. I de moment, doncs, poden també vindre aquest dissabte 24 al lliurament d'aquests premis, Federico Mayor Zaragoza, una banda del lliurament dels premis, també hi ha actuacions, no? Què es farà? Sí.
Volem que l'acte sigui dinàmic i entranyable, no? Vull dir que hi ha xiquets, hi ha entitats, hi ha escoles, vull dir que volem que sigui un acte dinàmic. L'eix central és l'entrega dels premis, és la conferència de Federico Mier Zaragoza, que tothom l'espera, i després hi haurà actuacions musicals que el fil conductor el porta la Sílvia Ampolla i la xaranga Chino Chano, que ens ha fet unes jotes adequades, vull dir, unes jotes improvisades sobre l'acte. I després també hi haurà actuacions d'escoles i de corals que s'han presentat, una de Barcelona i una d'Almeria. Jo penso que es quedarà petit, el local, eh? Això ens fa una miqueta de temor, però bueno. Com diem, aquesta és una de les activitats, però no l'única, que fa amigues i amics de la UNESCO a Tortosa. Hi ha una altra activitat que també esteu treballant en aquesta ocasió, també està relacionat amb Federico Mayor Zaragoza i concretament el seu llegat que tenim aquí al territori, no? Mm-hmm. Què esteu preparant? Mm-hmm. A veure, Federico Mayor Zaragoza, a instàncies de Valentí Faura, quan era president de la Cambra de Comerç, va cedir a la Cambra de Comerç part del seu patrimoni cultural durant l'època en què va ser director general de la UNESCO. És patrimoni personal seu. El va cedir aquí a la Cambra, està en unes sales, que se diuen sales Federico Mayor, en honor al seu pare, i aquest llegat està tancat al públic, vull dir que se pot visitar en moltes reserves. Per part de l'associació nostra sempre hem tingut interès en que se pogués obrir al públic i que a més se pogués utilitzar per a treballar temes UNESCO i temes de cultura de pau. D'acord amb la Cambra, a partir d'ara se podrà fer així, se podrà obrir al públic un dia al mes, per la tarda estarà obert, que serà els primers dimarts de mes, i després per a visites de grups i de centres escolars s'hauran de ser visites concertades. En aquest motiu hem elaborat uns materials didàctics per treballar temes de cultura de pau, temes relacionats amb els objectes que allà hi ha presents, amb els llibres. Ell va cedir uns 3.500 llibres i uns 210 objectes de tot el món. Els llibres són en llengües de tot el món, de diferents temes, i els objectes són molt, molt simbòlics i molt importants perquè tenen molta rellevància pel moment històric en què li van regalar a ell. Hi ha des d'un teler de Gandhi, que és el seu preferit, perquè li van regalar allà on Gandhi va estar predicant tota la seva lluita pacífica, a un sant sopar que li va regalar Yasser Arafat. Vull dir que hi ha objectes que són molt simbòlics, no? I és un patrimoni molt important que té la ciutat de Tortosa i que a partir d'ara se podrà visitar. Com diem, un llegat especial de Federico Mayor Zaragoza, el que fora director general de la UNESCO, amb aquest, com diem, carinyo especial que té per al territori, però també des de l'associació Amigues i Amics de la UNESCO a Tortosa, també es treballa pels més petits. De fet, teniu una activitat que es diu Vincles, no? Que va adreçada als petits. Explica'ns què és. Sí, sí. A veure, Vincles intergeneracionals va sorgir l'any de l'envelliment actiu i de les relacions intergeneracionals solidàries, que era fa un parell d'anys. Des de la Federació d'Associacions UNESCO proposen que es munti alguna activitat relacionada en l'any UNESCO que se celebra aquell any. I vam començar preparant aquesta activitat, que és una activitat en què les iaies i iaios van a contar contes a les escoles, als petits, a parvulari i cicle inicial. Això ho vam començar aquell any, va tenir molta acceptació i l'any passat ja va ser moltíssima acceptació i aquest any també. Hem anat a totes les escoles de Tortosa, també a Campredó, a Vinallop, aquí a Jesús també, a guarderies també, vull dir que ens hem voltat totes les escoles. Som un equip de 26 iaies, tenim una coordinadora excepcional que és la Pilar Saporta, tenim el suport de la Biblioteca Marcelí Domingo, ens deixen totes unes bosses de llibres cada vegada que anem a una classe per explicar els contes, i les iaies s'ho passen molt bé, és molt enriquidor per a elles, i els iaios també, encara que en tenim més poquets de iaios, i els xiquets també xalen molt. Vull dir, és una experiència molt gratificant per a tothom. Qui xala més dels dos? Pues no ho sé. Els xiquets o els iaios? Les iaies surten encantades de la vida, no? Els agrada moltíssim anar a explicar els contes, i a més és que són unes artistasses, eh? Vull dir que se preparen uns contes en tot un atrezzo de tota classe, no? Vull dir que s'ho preparen molt bé, i els xiquets també s'ho passen molt bé. I naturalment, parlant d'aquestes activitats que es fan al llarg de l'any, des de l'associació, com molt bé explicava a l'inici de l'entrevista, les jornades UNESCO són importants i destacades. Quines jornades prepareu al llarg de l'any
al territori? Pues mira, nosaltres preparem, intentem no preparar res tots sols, no? Perquè és més important el treball en xarxa i la complicitat i les sinergies que es creen entre diferents entitats i institucions. Pues preparem el Dia de la Llengua Materna amb la biblioteca, que fa molts anys també que el fem, el Dia de la Poesia, fem trobades interreligioses i bueno, pues activitats que van sortint que ens, des de la federació ens van dient, i nosaltres, si tenim personal i disponibilitat en aquells moments, pues ens afegim a la celebració i procurem organitzar algun acte. Activitat que s'està portant al territori des d'aquesta associació Amigues i Amics de la UNESCO a Tortosa. Com diem, potser la nostra societat avui està vivint uns temps difícils, complicats, tot el mercat dintre d'aquesta crisi. Parlar també de temes solidaris suposo que es fa difícil. Com veu el futur d'aquesta associació o de l'associacionisme en general en la nostra societat? Jo penso que és més necessari que mai, no? Vull dir que si busquem solucions han de ser solucions col·lectives i llavors agrupar-se i sota el tema que sigui, cultural, social, educatiu o reivindicatiu, penso que és molt necessari. Les associacions com les nostres, jo penso que compleixen un paper importantíssim i la prova és de que està molt activa i que no està en crisi actualment. Vull dir que a la gent li agrada compartir i treballar compartint, no? I és una activitat que fas per ajudar els altres o en aquest ànim de servei als altres, i això també t'enriqueix moltíssim. Abans parlàvem dels premis, que se feia potser difícil escollir el guanyador d'aquests premis. Ens pot comentar una miqueta quins són els treballs que s'han presentat i que seran guardonats? És que encara no. A veure, els presentats sí. Els guardonats fins al moment no es pot dir, perquè clar, és un el veredicte secret fins al moment del lliurament del premi. Però bueno, se n'hem presentat, pues, d'escola se n'hem presentat d'aquí del territori, pues, de Campredó, de Bot, d'aquí de Tortosa, d'Alcanar, de Flix, d'entitats també se n'hem presentat d'aquí, un treball de serveis educatius i la Rovira Virgili, la plataforma d'afectats per la hipoteca també s'ha presentat, s'han presentat pues, Obre Tebre, la biblioteca de Tortosa, moltes entitats. Després si guanyen o no, pues, això ho sabran aquell dia. Una associació que treballa pel nostre territori, Amigues i Amics de la UNESCO a Tortosa. I vostè com a presidenta, com veu el futur de la UNESCO a Tortosa? Què li agradaria que arribés a ser aquesta entitat? A veure, jo m'agradaria pues, que s'impliqués més gent, claro, podríem fer més activitats. El tema de la seu pues, també és un tema que tenim així una miqueta provisional, estem a la UNED, estem molt bé, però també voldríem una seu en què poguéssim tenir més facilitat per obrir al públic, que ens poguessin venir i trobar-nos amb més facilitat. La UNED tenim uns horaris concrets que a vegades dificulten una miqueta, però bueno, vull dir que tiri endavant. Jo penso que amb el que estem fent ara estem en un nivell molt alt dintre de la Federació d'Associacions UNESCO de Catalunya. En algunes coses som un referent, estem compartint en les 18 associacions que hi ha a Catalunya, estem participant també activament en totes elles i bueno, pues que creixés, clar, vull dir, el que voldria és que entressin més socis i sobretot més persones actives a participar. Com ens comentava, forma part de la Federació d'Associacions de l'UNESCO que hi ha a Catalunya. En algunes ens comenta que són referent per a la resta. Quina és aquesta relació que hi ha entre les altres entitats UNESCO que hi ha a Catalunya? Hi ha coses que es poden transportar d'un lloc a l'altre, com el dia es fixen les demés en coses que, per exemple, es fan aquí al territori? Sí, per exemple, tot el que fa referència a Federico Mayor Zaragoza som una miqueta l'envegeta, no? Però voldria tenir una persona com ell, de referent i de col·laborador tan actiu com tenim nosaltres. Però sí, som 18 associacions a Catalunya, hi ha tota la xarxa civil UNESCO que la formen les escoles UNESCO, les càtedres UNESCO, les biblioteques UNESCO i les associacions. Associacions som 18. La més propera a la nostra està o a Lleida o a Vilanova i la Geltrú. Vull dir, no n'hi ha cap més per a la província de Tarragona, no? I ens trobem periòdicament, fem intercanvi d'experiències, comentem temes, vull dir, també se forma part d'una associació que hi ha a nivell mundial hi ha 6.000 associacions i, bueno, pues hi ha este intercanvi que hi ha en totes les federacions, no? És molt, molt enriquidor. És a dir, que la UNESCO fa una mica
de satèl·lit de la UNESCO al territori, és a dir, que abarca les Terres de l'Ebre, un terreny bastant ample, no? De fet, l'àmbit nostre és local, vull dir, així ens ho marquen els estatuts, no? Vull dir que si ni volgués haver una altra Roquetes, doncs fantàstic. Vull dir, si posem Terres de l'Ebre, ja trauries la iniciativa potser en una altra localitat. Mm-hmm. Llavors, això els estatuts marquen així, que siguin locals, que cada localitat tingui l'opció de poder crear la seva associació UNESCO. I nosaltres treballem a Tortosa, però bueno, sempre oberts, ja ho veus, vull dir, les activitats que fem sempre estan obertes al territori. És a dir, que tenen les portes obertes a acollir qualsevol iniciativa. Sí. I hi hauria alguna d'aquestes iniciatives que creu que faria falta al nostre territori, a banda que comentava doncs, del tema de local, de més gent que s'involucrés en l'associació, a banda d'aquests premis que, bueno, treballen per la cultura de la pau, hi hauria alguna altra temàtica que potser caldria treballar o que vostè com a presidenta li agradaria que pogués arribar-se a portar a terme? Bueno, està tot el del patrimoni de la humanitat, que també és un tema que s'està engegant, no? Que també penso que és molt important i que suposo que anirà tirant endavant. Hi ha la voluntat de Federico Mer Zaragoza de que tiri endavant, falta que la infraestructura i tot el que es tingui que solucionar, pues que se solucioni i que pugui anar avançant, no? Però després pues és que els temes UNESCO són tan amplis que ojalà hi haguessin associacions UNESCO a cada ciutat o a cada poble, no? Perquè també poden ser una associació UNESCO, pot ser només cenyida en un aspecte. A la Costa Brava n'hi ha una que només se treballa la protecció dels camins de ronda. Vull dir que és l'únic tema que tenen de patrimoni i de camins de ronda. Vull dir que hi ha associacions UNESCO que treballen temes amplis, però n'hi ha d'altres que segons les persones que hi ha, diuen, pues nosaltres només som poqueta gent i l'únic tema que ens interessa o que podem o que tenim capacitat de treballar és aquest. Després estan tots els temes d'educació, que fan referència a educació, a escoles UNESCO. Hi ha moltes possibilitats, és un tema molt ampli i bueno, pues poden, la gent que estigui interessada pot formar part de la nostra associació o crear una associació UNESCO. Comentava abans el tema del nostre territori, del patrimoni històric. Aquí hi hauria molta feina, molta tasca a fer. Sempre han de ser les associacions les que tiren endavant. Se senten recolzades per les administracions en temes com aquests? Home, les associacions, pues, al ser més dinàmiques i més àgils, pues, pues, jo penso que poden ser motors importants. Ara, una associació sola, pues, tot el tema de patrimoni ho té molt complicat, no? Vull dir que jo penso que les institucions també estan i el que passa a vegades falta que hi hagi sintonia o que s'uneixin i que tirin endavant junts tots pel mateix projecte, però que evidentment han de ser tots plegats. A vegades no té la sensació de que ha de vindre gent de fora per explicar-nos el que tenim al territori, que no ho arribem a valorar prou? Això sempre passa, no? Sempre passa. Quan ve gent de fora, jo sóc de fora, no he nascut aquí a Tortosa, tinc la família fora i els he portat a tota la família a fer passejades per Tortosa i pel territori i se queden bocabadats de dir, ui, què teniu aquí a Tortosa i què bonic i això i allò i no... I potser molta gent d'aquí a Tortosa no li dona aquest valor, no? Però això passa a tot arreu, no? Quan vas a una ciutat sempre te quedes bocabadat en el que veus. Això és perquè no m'ho sabem vendre? Probablement no ens ho sabem vendre prou bé, no? O és perquè no li donem el valor realment a les coses que tenim. Com ho veiem cada dia, potser ens queda una mica així desapercebit. Segurament que és així. Menys mal que tenim associacions com aquesta, en què estem parlant en aquesta ocasió, Amigues i Amics de la UNESCO a Tortosa. Hem fet un repàs a quina és la seva tasca, la seva filosofia. Hem parlat d'aquest premi destacat, el Premi Federico Mayor Zaragoza, com molt bé dia, en Vija Sana d'altres UNESCO que voldrien tindre aquesta relació que es té amb el que fora director general de la UNESCO, Federico Mayor Zaragoza. Aprofitant els nostres micròfons, si hagués de fer una crida a la gent del territori, en aquesta ocasió parlant dels premis o de qualsevol activitat que fa la UNESCO a Tortosa, quin seria el seu missatge? Pues que participin en les activitats que nosaltres organitzem. No fa molt també vam organitzar una jornada del diàleg interreligiós, que també va ser molt interessant. Després, a partir d'aquesta jornada en què hi van haver diversos ponents de cada religió i que se van poder intercanviar pues, sobre el tema que aquest any eren les festes tradicionals de cada religió, pues, després vam anar a visitar dues comunitats religioses, la comunitat musulmana, la Mesquita Nova i la mesquita que comparteixen Tortosa i Roquetes, no? Vam fer una visita allà i una església evangèlica a Ríos de Vida. Vull dir que són activitats que enriqueixen, que obren la ment, que són per a conèixer l'altre, per eliminar prejudicis,
Doncs, pues jo el que faria seria invitar-los a que quan organitzem alguna activitat pues que hi participin. L'important és el que comenta, no? Conèixer les coses. Conèixer les coses i respectar-les. Des del coneixement se pot arribar al respecte, sinó moltes vegades partim de prejudicis propiciats pel desconeixement. Ja saben, aquest dissabte 24 de maig a les 11 del matí al Saló del Polvorí del Parador Nacional Castell de la Suda de Tortosa es farà l'acte de lliurament d'aquest 7è Premi Federico Mayor Zaragoza. Hi haurà la conferència del propi Federico Mayor titulada doncs, Ciutadans i Ciutadanes Lliures i Responsables. Hi haurà actuacions de Sílvia Ampolla, Vicent Carrasco i la xaranga Chinochano. Un acte obert a tothom, tot i que es prega que abans es faci la inscripció, no? Ja sigui a través de la pàgina web o el correu, el telèfon, el correu electrònic. Sí. I després també, perdona, invitar-los a que aquest acte sí que també estarà obert i penso que no tindrem problemes d'assistència a l'acte en què Federico farà la conferència per presentar el seu llegat a la Cambra de Comerç, que serà el dia 23, el dia abans, serà el divendres, dia 23 a les 7 de la tarda a la Cambra de Comerç. Probablement després de la conferència s'hi podrà donar una passada, així només una mirada, per les sales Federico Mayor per veure tot el valor i el llegat que hi ha, i després se podrà visitar tots els dimarts els primers dimarts de mes a la tarda de 4 a 6 de la tarda. Avui hem conegut de primera mà de quina manera està treballant pel territori aquesta associació Amigues i Amics de la UNESCO a Tortosa. Ho hem comentat amb la seva presidenta, la Montse Esteve, a la que agraïm que hagi vingut als nostres estudis per explicar-nos aquesta tasca que estan fent, tant pel territori com per aquesta cultura de la pau. Moltes gràcies per haver vingut i que aquest acte de lliurament de premis sigui tot un èxit. Molt bon dia. Moltes gràcies a tu.